Volem parlar amb tu perquè vas estar molts anys amb Carla Sabater, una llegenda musical del nostre país, i vas narrar la vostra història al documental No espereu res de mi, que personalment em va encantar i em va agradar molt poder veure aquesta vessant teva no des de la professora, sinó des de la Laura personal. I m'agradaria preguntar-te ja què et va portar a obrir-te d'aquesta manera tan sincera i fins i tot nostàlgica en un programa que sabies que veuria moltíssima gent i explicar la vostra història des del jo, des de la teva primera persona i com ho vas viure. Doncs mira, hi ha dues coses, no? Jo vaig viure tot el procés amb el Jordi Call, que és un director hipersensible, una persona que escolta molt, molt bonica, és una persona molt bonica, i la Lisenda Gorgas, que és la guionista, i vam estar allà, doncs, recordant, contrastant, confrontant també, no? Va ser molt interessant aquesta confrontació perquè de cop i volta deia, ostres, no? La Maria, la Lisenda Gorgas deia, ostres, però això ara seria cancel·lable, no? Ja, però és que en aquella època estem vivint no pots cancel·lar històricament, retrospectivament, no? Has de tenir en compte les circumstàncies. Llavors, això va ser molt interessant. Un cop es va estrenar el documental, vaig rebre molt amor i molt hate. Ah, sí? Sí, i això em va fer molt mal. Em va fer molt mal, perquè em deien coses del tipus... el Carles Sabater era el meu ídol, com pots atrevir-te a criticar-lo, no? Forma part de la meva banda sonora, com si jo posés allà una màcula, com si jo distorsionés un record d'un fan, no? I és com, uau, res més lluny a voler-te fer mal. Jo el que volia és donar una imatge més àmplia del que era el Carles. O sigui, el Carles no només era un cantant lluminós i fantàstic, eren moltes altres coses. I aquesta era una mica la tesis del documental, no? I a la llarga va haver-hi com molta ombra. Aquest documental va tindre molta ombra, molts comentaris, després vaig tindre que fer moltes entrevistes com acabant d'arreglar coses, de puntualitzar coses, i això no m'ho esperava. Jo no sé si ho hagués fet si hagués sabut. Això te n'ha preguntat, te'n vas arrepentir després de tota aquesta conseqüència a partir del documental? Bueno, clar, també hi ha una cosa, i és que jo vaig rodar 20 hores. Clar. El documental dura 1 hora i 20 i pico. Clar. Uau. O sigui, el muntatge van escollir el que van escollir. Si haguessin escollit altres coses, hagués quedat una mirada hiperespiritual, per exemple, perquè jo tinc una vessant espiritual molt forta i vaig parlar molt d'aquest tema, o des d'aquest lloc, això no va sortir. Llavors, igual sí que me'l van deixar veure abans d'estrenar-lo, D'acord. Tot i que jo ja sabia que tot allò que diria podia ser agafat per posar, no?, en el documental, però potser sí que no va quedar prou clar la meva enorme admiració cap a ell i la meva estima immensa cap a ell, no?